Marcar goles es importante. Salvar vida lo es mucho más. Protege tu salud y la de los demás. A Hyundai no ens limitem a dur-te del punt A al B. Et fem anar del present al futur. De la conducció elèctrica de gran autonomia a la tecnologia més innovadora i la llibertat de poder volar. El progrés pot arribar de moltes maneres, però a l'univers Hyundai totes tenen un únic propòsit. Potenciar el teu món. A Tortosa, Abelló Autotec. Concessionari oficial Hyundai per les Terres de l'Ebre. Comercial Arques. Ferreteria, revestiments i paviments, sanitaris, mobles de bany, complements i molt més. Comercial Arques. Celebra els teus esdeveniments amb el càtering Els Quatre Fogons. Demana allà el teu pressupost. Per a més informació, truca al 660 22 61 67 o al 660 22 61 28. Trobareu al polígon industrial L'Oriola, carrer Tàmesi número 1 d'Amposta. Mayo Consultors. Equip d'economistes, advocats i auditors. Més de 35 anys aportant tranquil·litat als nostres clients. Molt bona tarda, comença a Minut 91. Anem a repassar la jornada del cap de setmana i, com sempre, en dilluns, analitzarem els resultats de la Tercera Federació amb el patrocini de Partinando. Partit Tona, Paula de Mafumet, suspès pel temporal per la neu. Mollerussa 2, Hospitalet 5, Girona 1, Peralada 1, Prat 0, Badalona 2, Escala 3, Montañesa 1, Rapitenca 4, Sant Cristóbal 0, Vilassà 3, Vilafranca 1, Reus Redis 1, Grama 0 i Olot 0, Castelldefels 0. Tot i l'empat, l'Olot que continua amb avantatge sent el líder, seguit per l'Hospitalet, tercer Vilassar, quart Reus Redis, cinquè el Prat. Peralada, Tona, l'Escala, Montañesa, Badalona, Mollerussa, Pobla de Mafumet, Grama, la Rapitenca, que surt del descens directe, molt bona notícia, 26 punts, seguit pel Girona amb 25, i ara les places de descens directe ocupades pel Sant Cristóbal amb 24, Vilafranca 23 i Castelldefels 22. Gran victòria la de la Rapitenca, mereixia l'afició una matinal com la d'ahir, amb golejada i disfrutant del joc de l'equip i d'una victòria extremadament necessària. Xema Esteban, membre del cos tècnic de la Unió Esportiva Rapitenca, molt bona tarda, Xema. Hola, Mitja, bona tarda. Gran victòria i, a més, com deia, que l'afició la mereixia. Sí, era un partido muy importante, un rival directo. Venimos de una buena dinámica en casa, la gente está acompañando y era necesario poder tener una victoria además holgada, no tan justa como las que habíamos tenido y bueno, disfrutó el equipo, disfrutó el aficionado y tres puntos, que es lo más importante. Tres victorias seguidas, cinco seguidas a casa, tres victorias seguidas en la Liga y cinco, como comentaba, a casa de forma consecutiva en vista de la clasificación. I ja és una bona notícia no veure
a la Rapid en caso de ser directo. Sí, es una buena noticia, pero no deja de ser una noticia momentánea. Al igual que cuando estábamos abajo eran noticias momentáneas de domingo y lunes, pues ahora es noticia momentánea de lunes que hemos salido del descenso porque bueno, nos espera otra semana por delante, otro partido durísimo que es en el campo del Badalona y eso es lo que nos tenemos que fijar y poner todos los cinco sentidos en que esto es muy difícil, en que cada partido será una lucha extrema como hasta ahora y bueno, yo tengo muchísima confianza en cómo se está trabajando, el cuerpo técnico está trabajando la verdad que desde que entró súper bien, trabajando todos los aspectos del equipo, tácticos, técnicos, psicológicos y bueno, ahora está dando sus frutos pero como te he dicho no deja de ser momentáneo y el siguiente partido pues será otro partido muy importante, otra final. La Junta que ha fet un gran esforç, els resultats aquí estan. La Rapidenca en aquests moments té un equip molt competitiu i per molt que sigui momentani, és evident que ara ja es veu amb més optimisme el futur. Sí, tiene un equipo muy competitivo porque bueno, ahora el banquillo, mires el banquillo y hay un fondo de armario pues muy, muy importante y de mucha calidad. Y es competitivo por lo que te he dicho antes, por el gran trabajo que se está haciendo cada semana. Desde que se empezó, pues ahora hace una vuelta contra el San Cristóbal. Esto ha hecho que el equipo vaya pues mejorando, vaya subiendo escalones poco a poco. Sí que los resultados a lo mejor no han ido acompañando todo lo que se quisiese, pero el trabajo realizado y bueno, los fichajes que se han hecho y se van recuperando jugadores, pues todo va sumando. Pero no nos podemos olvidar de que todavía estamos ahí. Luchando por un objetivo que será el salvarnos y que no podemos perder de vista ese objetivo a pesar de las tres victorias que llevamos y que el sábado intentaremos ir a por la cuarta pero con una dificultad extrema. Els companys de la xarxa que van transmetre el partit ahir en directe, anem a veure un petit resum d'esta transmissió, insisteixo, dels companys de la xarxa, un partit que va començar igualat i molt disputat amb un San Cristóbal ben posat sobre el terreny de joc. Sí, bueno, me parece que fueron los 15 o 20 primeros minutos en los cuales el San Cristóbal es un equipo que era muy pegajoso, lo comentábamos en el banquillo, que no nos estaban dejando jugar, incluso ellos podían tener alguna ocasión clara, como es un balón que saca Adam al palo, bueno, cerca del palo que la saca a córner, y estábamos incómodos, pero lo que es el fútbol, en una jugada de estrategia nos ponemos con el 1-0 y en una jugada pues bueno, en la que otras veces a lo mejor puede ser al contrario, pues esta vez fue a favor de un penalti, un gol más una expulsión, nos ponemos 2-0 con un jugador de más y ahí el equipo pues cogió mucho oxígeno, cogió mucha confianza y bueno, ya fuimos prácticamente dominadores del partido. Les dinàmiques, Xema, les dinàmiques són les que determinen, no?, els resultats o el desenvolupament dels partits i a la dinàmica rapidenca és molt positiva. Aquesta és la intervenció de Dan, espectacular, que abans esmentaves i estem ja a prop de la jugada, per mi, clau del partit, no? Com canvia el ritme, és un canvi de ritme fantàstic i l'àrbitre que assenyala la falta i que mostra la cartolina al jugador del Sant Cristóbal, que ja en tenia una i, per tant, va ser expulsat. Un contratemps per al Sant Cristóbal, sense cap mena de dubte, perquè és que molt poc després, que veiem, el canvi de ritme és fantàstic, hi ha un desequilibre, el jugador visitant desequilibra i per tant, per mi és amonestació justa, era la segona expulsió, i poc després, molt poc després, llançament des de la cantonada, aquí ho tenim, i Samper que s'incorpora, Javier Samper que s'incorpora al segon pal, gran gest, gran rematada, lluny de l'abast del porter del Sant Cristóbal, era l'1-0. Sí, como estábamos comentando, jugada de estrategia entrenada, lo venía recalcando que esta podía ser una muy buena jugada para poder meter algún gol el partido de ayer, y esta es la segunda jugada en la cual José Carlos finaliza muy bien, ya estaban ellos con un jugador menos, el equipo estaba jugando la verdad que fantásticamente bien y con muchísima confianza, como la segunda parte del día de la grama, y bueno, empezaron a dar sus frutos
y bueno, ya se nos puso bastante bien de cara a todo el partido. Poc després de l'1-0 va arribar el 2-0, que és el que estem comentant i el que estem veient, una bona acció al límit del fora de joc. Jo crec que el central del Sant Cristóbal està sortint quan entra José Carlos, que defineix molt bé, encarrilant el triomf per a la Rapitenca, que a la segona part jo diria que va disfrutar de la situació del partit. Sí, porque además en estas transiciones de robo de pelota, que el equipo lo sabe hacer muy bien, generábamos muchísimo peligro y ocasiones clarísimas de gol, como estamos viendo, que sí que tardamos en poder meter el tercero y poder rematar el partido, porque aunque con un jugador más y el equipo contrario, una jugada fortuita, te puede meter el 2-1, una jugada, una expulsión, el partido se equipara y entonces entrarían nervios. Tardó un poquito en llegar a ese tercer gol, pero bueno, ya finalmente llegó. Nosotros atrás prácticamente no estábamos sufriendo, estábamos siendo solventes defensivamente y el equipo, pues bueno, la verdad es que realizó un gran partido y lo mejor de todo, pues bueno, que fueron los tres puntos y que el aficionado disfrutó mucho. Clar, amb espais per davant, podia córrer, té gent amb velocitat, la Rapitenca, i els espais que es van anar originant. Molt bona acció de contraatac de manual. Cal felicitar el Linier, a l'assistent, perquè va encerta. Veiem Brian, la pilota, com la cedeix a Titi, que no falla amb la seva cita setmanal amb el gol. Bon control i bona definició. Estabilitat en la imatge congelada. Es pot comprovar encara millor com Titi entra a l'àrea. Hi ha un jugador del Sant Cristóbal dintre de la mateixa. Per tant, estabilitat. Gol que significava el 3-0 y un equipo, la Rapitenca, que estaba crescuda. Sí, como te he dicho antes, a partir de sobre todo el segundo gol, con un jugador ellos menos, nosotros tuvimos muchísima confianza en nosotros, el equipo defensivamente trabajaba bien y en las transiciones de robo de balón y con ataque incluso posicional, pues bueno, todo se estaba haciendo bastante bien. Lo que pasa es que bueno, cuando siempre vas abajo y cuando siempre tienes esa necesidad, pues tienes esos nervios que se te puede escapar el partido, sobre todo un partido que estaba controlado, pero finalmente el partido salió redondo y el equipo pudo sumar esos tres puntos y esa victoria que hacemos 9-9. El cuarto gol repetit, acció de Brian, que amb velocitat. Brian, que ahir al segon temps sobretot va originar molts espais i és una acció molt ben combinada. Iram, que li deixa perfectament a Adam, que defineix el 4-0, victòria contundent. Com ha dit Xema, 9 punts de 9 de forma consecutiva, 5a victòria a casa. Bé, l'equip en progressió i a més són 9 gols en 2 jornades, havent generat moltes més ocasions, que jo penso que és el més remarcable. Sí, l'altre dia en el campo de la Gramenet, les ocasions clares que se produjeron en la segunda parte, sí que la primera parte ellos tuvieron sus oportunidades y tuvieron bastantes, pero en la segunda parte la cantidad de ocasiones que se generaron fueron muchísimas y ayer se volvieron a generar ocasiones, no solo es que se están metiendo sino que se están generando. Eso es importante, importante por la confianza del equipo, importante por el juego del equipo, importante porque te da goles y te da puntos y bueno, y más importante porque bueno, hay que seguir así para poder salir de la zona de abajo. Molt important. I Xema, nova etapa a la Rapitenca. Va començar una vegada, va arribar Jordi Martín, Xema amb molta experiència, un equip tècnic pues, que és jove i entenc que Xema en aquest sentit també té molt que aportar. Sí, bueno, es un equipo técnico muy joven, pero la verdad es que... Molt preparat també. Muy preparado. Yo me ha sorprendido porque, bueno, tanto el primer entrenador Jordi está manejando muy bien el vestuario, está manejando muy bien todos los aspectos de, como hablábamos antes, técnico, táctico, está trabajando súper bien el equipo y de hecho los frutos y los puntos que se están sacando y cómo, en qué, sobre todo en qué situación está el equipo ahora de confianza, de, bueno, de juego, de todo. Luego también pues, tiene un cuerpo técnico alrededor pues, muy valioso, como Iker, segundo entrenador, está Uri de analista, Lluís de preparador físico, están los fisios Laia y Llorenç,
Bueno, es un equipo técnico, la verdad es que muy preparado, que está haciendo las cosas bien. Sí que desde el primer día, cuando incluso no salían, al principio no salían los resultados, hablábamos de que había que tener confianza porque lo estaban haciendo muy bien, y yo, como te he dicho antes, me lleva una satisfacción pues muy grande de cómo trabajan y lo bien que trabajan, y ese es el gran aval de ellos, ese trabajo y esa preparación que tienen para llevar a cabo pues bueno, el cometido de poder salvar a la Rapitenca, y en eso estamos. Xema, ja tots ja sabut que jugava de porter, entenc que la parcel·la dels porters la deu portar ell, i tenim a Dan en un estat excepcional de forma, no només ara, aquestes jornades, ahir, sense anar més a lluny, l'aturada que fa a l'inici del partit hagués pogut canviar el signe del mateix. No? Estem davant d'una gran campanya en la que està fent Dan. Sí, no solo estoy contento con Dan, sino también estoy contento con Cristian. Estoy muy contento con los dos porque, bueno, desde que llegué están trabajando no al 100%, sino al 120% de sus posibilidades, queriendo aprender, queriendo perfeccionar, queriendo ser mejor no solo cada partido, sino cada entreno, y en eso están saliendo los resultados. En el caso de Dan, que es el que está jugando, pues bueno, está ahora con mucha confianza, está con mucho aplomo dentro de la portería, está tomando buenas decisiones, están saliendo las cosas, pero aún así es consciente de que en un momento determinado pues bueno, puede haber algún fallo o puede haber algún error, y que también sabe que tan importante es acertar como cuando no aciertas levantarte de ese posible error. Por ahora está siendo muy sólido, todas las decisiones que está tomando prácticamente son acertadas, todas las acciones están siendo buenas, y el nivel que está mostrando está siendo un nivel, la verdad, que un nivel top. Anem a escoltar tot seguit declaracions que feien ahir, en acabar la confrontació, als companys de la xarxa en joc, declaracions d'un jugador del Sant Cristóbal, Guillem, del míster Cristian García, i també a la vegada escoltarem a Patxo, que tornava a l'equip després de la lesió, una altra bona notícia, i al míster Jordi Martín. El partit dura 15 minuts. Dura 15 minuts, que hem estat superiors, ens han expulsat amb doble groga i no, després hi ha partit, es pot jugar un moment menys, hem intentat tenir la pilota a la segona part, però evidentment amb el camp en què és i amb la dinàmica que estem, doncs una expulsió a minut 15 influeix bastant. Portem una temporada que tots són baixes, estem tenint molta mala sort en entrenos i a partits i sancions i tot això, però no vull utilitzar com a excusa. Sí, crec que entrem al final del partit, tuvimos una de Max de cabeza, otra de Iván que sacó bien el portero, y a partir de la expulsión, pues a la jugada siguiente nos ha metido el gol, no hemos sido capaces de reponernos y bueno, justo vencieron la Rapitenca. Bueno, yo creo que en la segunda parte hemos estado bien hasta que bueno, nos han penalizado algunas pérdidas, no hemos sido capaces de encontrar cuando llegamos por fuera situaciones buenas, pero bueno, yo creo que justo vencedor, hemos jugado en la segunda parte sin más, al final yo creo que ellos han jugado bien a lo que tenían que jugar, que es a corrernos por fuera, han conseguido los goles que buscaban. Y a partir de ahí pensar ya en el Reus. Bueno, importante la victoria, 4-0 en casa, el equipo estuvo en el nivel que el míster va buscando, ¿no? Y hacen fuerte en casa, más que nada eso, los puntos que nos salvará ahora, bueno, el tema de la salvación. Cinquè partit jugat com a local consecutiu guanyant, tercera victòria consecutiva, demostra que la Rapitenca vol sortir de la zona de descens i que de fet avui sou el primer equip que se salvaria ja. Bueno, vamos trabajando lo que te digo, vamos trabajando esto, muy importante lo que decías tú, hacerse fuerte en casa, dejar los tres puntos siempre, que al final son lo que te puede salvar o ponerte en media tabla o para arriba, ¿sabes? Y luego cuando sales fuera de casa, pues bueno, tratar de quitar un punto o lo que sumes, que al final eso es lo que importa. Bueno, vino de lujo, la verdad, porque de la expulsión viene el gol. Bueno, a mi parecer vinieron a buscar un punto que le podría valer, pero bueno, al final cuando pasó esto de la expulsión, el gol, pues se le puso el partido para abajo y bueno, pudimos aprovechar eso. De cara a la jornada que ve, aquesta victòria, la segona consecutiva, amb un resultat abultat, com l'encareu? Bueno, es lo que te digo, vamos trabajando. Mira, lo que en dos partidos han entrado los casi 9 goles, mira, lo que no haya entrado casi la primera vuelta, y mira, ahora estamos aprovechando.
Bé, la veritat és que hem començat el partit una mica així a les expectatives, molt de respecte per part dels dos rivals, crec. I llavors, pues bueno, jo crec que l'expulsió sí que és cert que condiciona molt, però també és veritat que crec que són dos targetes molt clares. Llavors, pues bueno, també és veritat que moltes vegades hi ha equips que es queden en un home més i no ho saben aprofitar. Jo crec que ho hem sabut aprofitar ràpid. De fet, pues bueno, el primer gol és un gol que portàvem treballant molt perquè ells pues, canviaven la manera de defensa en corners, a la que estem acostumbrats a la categoria, i pues, bueno, pues, acabat entrant. Llavors, pues, bueno, crec que han fet els deures tal i com tocava, han portat el ritme del partit en la sintonia que tocava també, vull dir, quan havíem de tindre més ritme pues, l'hem tingut, després han parat el partit fins que arribés a la mitja part i una vegada hem començat la segona part exactament el mateix. No? Vull dir, al final hi ha hagut moments que, tot i ser un mes, ells s'han quedat la pilota, però bueno, nosaltres també sabíem que quan recuperaríem la pilota allí podíem ser molt letals i de fet ha sigut com anar a la segona part. Vull dir, partit interpretat des del principi que crec que ens ha sortit molt bé. Nosaltres teníem una setmana molt perillosa perquè al final quan tu guanyes un 5 fora de casa en aquesta categoria i et penses que ets una mica bo i fas coses diferents perquè va, doncs com ja hem guanyat tal i qual, al final el futbol t'acaba castigant, no? I jo crec que era això el que nosaltres volíem transmetre als jugadors, de dir, sabem que és una lliga molt complicada, sabem que hi ha equips que s'han quedat en un home menys i han sigut capaços de guanyar, inclús de fer 2 i 3 gols, i nosaltres això no volíem que ens passés. També és cert que nosaltres aquí a casa portem del 19 de novembre sense perdre i vulguis que no, doncs ja anirem a 2 setmanes més, que això també és molt important, i et dic, sobretot fer les coses com les hem fet fins ara. Hem aconseguit fer el difícil, que era remuntar en aquelles 6 jornades en 0 punts, ara portem 12, llavors ja et dic, per part nostra doncs ser humils i treballar sempre al màxim. Les declaracions de Jordi Martín, amb elles acabem la secció de la Rapitenca. Gran victòria contra el Sant Cristóbal, rival directe, la Rapitenca que va disparada i la Rapitenca que està fora del descens directe després de moltes jornades havent estat instal·lat en esta zona. Queda molt per davant, però els resultats i la confiança són ara els que determinen que l'equip està en un molt bon moment, amb moltes possibilitats i sent competitiu. Anem a per la primera catalana, recordarem els resultats, també la classificació, i veurem els gols pel que fa als nostres equips. Gornal 2, Tortosa Ebre 3, Sant Feliuenc 1, Ascó 1, Prat 2, Canonja 2, Sant Just 1, Parc 1, Martorell 1, Atlètic Vilafranca 2, Catllà 4, Morell 0, Sarrià 3, Sitges 2, i Vilanova 3, Sant Ildefons 0. D'esta forma, el Vilanova que deixa un rival directe més enrere després d'haver-lo guanyat en esta jornada. El Vilanova té 46 punts, és líder, seguit pel Sant Just amb 41, Sant Ildefons 38, Martorell 31. Atenció, el Tortosa Ebre, 2 victòries consecutives i l'equip que ha progressat i és 5è amb 30 punts. Sitges 28, Ascó també 28, Sant Feliuenc i Prat 27, Canonja 25, Atlètic Vilafranca 24, Gornal 23, Parc 22, també 22 el Catllà, Morell 15 i tanca la taula el Sarrià també amb 15 punts. Veiem un petit resum de la victòria del Tortosa de dissabte al camp del Gornal, un equip que juga a l'estadi de l'Hospitalet. El Tortosa que es va avançar a la primera meitat amb un gol de Peque, un Tortosa que va jugar amb equipació de respecte per coincidència de colors. Com deia Peque, que va avançar a l'equip de Balar, aquí veiem la jugada, la incursió per banda dreta, la centrada i la rematada de bon davant de centre amb un gran moviment per a poder aconseguir el 0-1, un gol que li anirà molt bé a Peque després d'una temporada en la que ha tingut dificultats per les lesions. El partit estava prou controlat fins al minut 44, quan va passar això, ocasió del Gornal, i Sancho, que estava sota els pals, la pilota li va a la mà, evita el gol, per tant no hi ha discussió. Se li complicava el partit en un moment psicològic al Tortosa Ebre. Anava 0-1, estava ben posat sobre el terreny de joc, però en un moment fatídic, penal, expulsió i 1-1. Marcos va transformar la pena màxima per a l'equip barceloní. A la segona meitat, extraordinària l'assistència de Peque a l'espai, fantàstica, i allí Uri amb velocitat que va aconseguir l'1-2, es ficava per davant, tot i la inferioritat, es ficava per davant
l'equip de Josep Balart. No obstant, reaccionaria la Gornal i aquí assoliria l'empat a dos. Acció fins a la línia de fons, centrada, i Marcos, que aconseguia el 2-2. En aquells moments el partit es podria dir que va estar incert, però amb espais per davant, el Tortosa Ebre que va saber aprofitar-los, i Eric, que trauria petroli a una indecisió defensiva. Veiem que hi ha fins a 4 jugadors de la Gornal i Eric és qui pues, pot traure rendiment de la indecisió del rebot i aconseguir el 2-3, victòria molt important per al Tortosa Ebre, segona consecutiva, l'equip que mira la classificació per amunt i després d'haver tingut dubtes en setmanes anteriors, pues estos dos resultats, aquestes dues victòries consecutives afiancen a l'equip. Cal destacar que diversos jugadors, com ja sabem, han de marxar o marxaran abans d'acabar-se el campionat per anar a jugar a Islàndia, en el cas de Rafa Llop, i la baixa ja es va produir la setmana passada. També Gerard, el porter, ha marxat amb antelació. Davant de totes aquestes circumstàncies havia d'apuntalar la plantilla i s'ha fet, i això coincideix també amb resultats positius en les últimes dues jornades. Anem a escoltar declaracions que feien en acabar el partit dissabte el tècnic de la Gornal i també el tècnic del Tortosa Ebre, Josep Balart. Sí que és veritat que no hem començat del tot bé perquè encaixem el gol, no defensem bé l'àrea, que al final això és molt important, aquesta categoria, si no defenses bé l'àrea, és molt difícil guanyar un partit i al final, si no estàs bé sense pilota, doncs ho acabes pagant. Aconseguim marcar amb Marcos a l'última acció, un jugador més tota la segona part per estar tranquils, per tenir la pilota, per anar a ajuntar jugadors, tenint ocasions, a colar el rival. I bueno, la primera és una acció de contraatac d'ells que ho fa molt bé i nosaltres no defensem molt bé perquè al final la línia està molt desequilibrada. I després, bueno, doncs, continuem insistint, empatem 2-2, sembla que podem portar-nos al partit perquè tenim dues ocasions així clares i anem arribant, però un altre cop no defensem bé l'àrea i ho acabem pagant. I després, bueno, aquella gent doncs, es fica a darrere, defensa molt bé l'àrea, nosaltres no ataquem bé i acabes perdent un partit. No, com tu dius, crec que al minut 45, a partir del minut 45 jo he dit, se juga un altre partit, no? Totalment diferent del que estàvem disputant fins ara, fins al moment. Crec que fins al moment en què s'ha produït aquesta acció determinant, l'equip estava sent controlador i dominador de la situació, hem tingut ocasions clares per fer el segon. No ha sigut així i el partit té això del futbol, no? Quan veig que ho tens tot controlat, hi ha un desajust, et marquen l'empat de penal i et quedes amb 10, no? I el guió girat completament. A mi ja vam parlar, havíem de treballar com el que més, havíem de tindre personalitat i no perdre el cap, que quedaven 45 minuts molt llargs i que tindríem les opcions per endur-nos el partit. No volíem renunciar als 3 punts i crec que així ha sigut a una part, un equip molt ordenat, repeteixo, amb molta personalitat, molt sacrificat i amb molt d'ofici, i crec que han tingut ocasions també, que jo diria que més ocasions clares que ells per poder fer més gols, però bueno, com aixecar el partit en 1-2 per dues vegades, no? Ens empaten el 2-2 i tornem a aixecar-ho, jo crec que diu molt dels xavals, no? De tindre este caràcter de voler anar pel partit. Sí, és com tu dius, no? Nosaltres al final el que volem és no patir, intentar allunyar el perill de la nostra porteria i sobretot quan la tinguéssim intentar discriminar, no? Si em convenia atacar o em convenia descansar i donar l'aire a l'equip. Crec que en el retoc que han fet a la mitja part en les necessitats que tenia l'equip, l'equip ho ha interpretat molt bé, el perfil de jugadors que teníem al camp i hem sabut atacar i atacar molt bé l'espai, crec que ells tenien la línia més avançada i també hem pogut atacar-ho molt bé. És un projecte nou, no? És un projecte que comença enguany, la fusió de dos equips. L'objectiu principal era estabilitzar l'equip a la categoria. Crec que estem avui a donar un pas de gegant, no? Ja no és només guanyar un partit, sinó que guanyem els duels en equips particulars, ja en portem 3 de disputats, i bueno, 4, i dels quals en 3 tenim el gol average particular a favor, i això de cara al desenllaç de la temporada diu molt, no? No volem mirar a llarg termini perquè això està tan apretat que igual guanya dos partits i estàs dalt, perds dos, tornes a mirar, tens que tornar a mirar a baix. Ara mateix és avui i demà disfrutar de la victòria i la setmana que ve pensar en el Martorell, que és un equip que està a la posició molt com a cinquena posició, crec jo, o quart, i és intentar mirar d'aproximar bona nit, depenent del resultat d'esta setmana. Totalment d'acord amb Balart, i és que fa unes jornades alertàvem de la situació i de que encadenar resultats negatius, tal com estava la classificació, et feia aproximar-te a la zona de descens amb dues victòries consecutives, el Tortosa Ebre, que es consolida a la part alta de la taula, però cal
continuar molt atent perquè els resultats adversos pues poden tornar a la realitat. Tot depèn de poder aconseguir victòries en els partits o de no fer-ho. En tot cas, com ha dit Balarro, un pas de gegant, el del Tortosa d'Ebre dissabte, i més de la forma que es va produir la victòria jugant tota la segona part amb inferioritat numèrica. L'Ascó, per la seva part, que va empatar el camp del Sant Feluent. Veiem un petit resum d'esta confrontació dels asconencs a Sant Feliu de Llobregat. Un partit molt obert, un partit en el que és ben cert que el Sant Feliuenc va dur la iniciativa, va tenir els seus moments i va gaudir de les seves ocasions, però també l'Ascó les va generar per a poder decantar el partit del seu costat. L'Ascó, que es va avançar en el marcador amb un gol de Sergio Cáliz als 30 minuts, a la represa només començar el Sant Feliuenc que empataria. És cert que llavors el partit es va tornar boig, amb ocasions a una porteria, a l'altra. Al final, 1-1, que podria ser un resultat just tal com va anar la confrontació i tenint en compte les ocasions de tots els equips. Cal avançar que a darrera hora va haver un gol anul·lat al Sant Feluenc. Baix el meu punt de vista i per les imatges, considero que estava ben anul·lat, tot i que no era una decisió fàcil per a l'assistent, en dècimes de segon havia de decidir, i així va fer-ho. I torno a repetir que penso que de forma encertada. L'Ascó buscava ressorgir després de la jornada anterior haver perdut a casa, quan va sofrir més dues expulsions que van suposar baixes per a aquesta jornada. L'Ascó que necessitava el triomf per reenganxar-se a la part alta de la classificació, es va avançar, com hem comentat, amb un gol de Sergio Cáliz i després empataria l'Hospitalet ja a la represa. L'Ascó necessitava enganxar-se a la part més alta de la taula, recuperar dinàmica guanyadora, va sumar un empat que, tal com va anar el partit, cal considerar-lo com a positiu. L'Ascó ara és setè amb 28 punts, està a 3 de la quarta plaça que ocupa el Martorelles, que ja sabem que pràcticament no hi ha distàncies a la taula classificatòria. Aquesta és la jugada del gol de l'empat del Sant Feliuenc, fins a 3 ocasions i finalment l'empat que va pujar, gol de Robert, l'empat que va pujar al marcador després, com he dit, 3 ocasions de l'equip barceloní. Ja va ser un segon temps esbojarrat, amb ocasions a una àrea, també a l'altra, va poder marcar el Sant Feliuenc, també ho va poder fer l'Ascó, que va tindre presència en àrea contrària. Bé, un partit del tot obert i un partit en el que l'empat, com ja hem comentat, es podria considerar un resultat just, i per l'Ascó significa tornar a puntuar fora i refer-se de la derrota de la jornada anterior a casa contra el filial del Prat. Ja hem comentat que la classificació està molt ajustada, de la tercera plaça que ocupa el Sant Ildefons fins la setena que ocupa l'Ascó són 10 punts que hi ha de marge. Esta és la jugada que jo esmentava, que per mi acerta l'assistent, i no era fàcil perquè en dècimes de segon havia de decidir el que podia ser un fora de joc per mil·límetres. Veiem l'acció repetida, Alejandro que rebutja i el gol que ja s'estava celebrant, però aquí la repetició es pot observar com el jugador que acaba fent el gol està el seu peu esquerre està dintre de l'àrea petita i cap jugador de l'Ascó està dintre d'esta superfície. Per tant, jo penso que un gol ben anul·lat per l'assistent. I al final 1-1, l'Ascó que va saber sofrir, si bé també va tenir les seues ocasions per a decidir la confrontació del seu costat. Fins aquí l'anàlisi de la tercera federació i també de la primera catalana. Hem vist els gols dels nostres equips, de la Rapitenca, la tercera federació, del Tortosa Ebre i de l'Ascó, la primera catalana. Anem a fer una pausa i després analitzarem la jornada pel que fa a la segona catalana.
Marcar gol es importante. Salvar vida lo es mucho más. Protege tu salud y la de los demás. A Hyundai no ens limitem a dur-te del punt A al B. Et fem anar del present al futur. De la conducció elèctrica de gran autonomia a la tecnologia més innovadora i la llibertat de poder volar. El progrés pot arribar de moltes maneres, però a l'univers Hyundai totes tenen un únic propòsit. Potenciar el teu món. A Tortosa, Abelló Autotec. Concessionari oficial Hyundai per les Terres de l'Ebre. Comercial Arques. Ferreteria, revestiments i paviments, sanitaris, mobles de bany, complements i molt més. Comercial Arques. Celebra els teus esdeveniments amb el càtering Els Quatre Fogons. Demana allà el teu pressupost. Per a més informació, truca al 660 22 61 67 o al 660 22 61 28. Trobareu al polígon industrial L'Oriola, carrer Tàmesi, número 1 d'Amposta. Mayo Consultors. Equip d'economistes, advocats i auditors. Més de 35 anys aportant tranquil·litat als nostres clients. Iniciem la segona part i anem a recordar els resultats de la segona catalana, grup 6è. Resultats i classificació després de la jornada del cap de setmana. Aquí es tenim Pobla 1, Móra la Nova 0, Cubelles 2, Camarles 3, Espanya Canonja 0, Gandesa 2, Camp Joliu 1, Arbós 1, Aldeana 3, Catalònia 1, Jesús i Maria 0, Ullecona 3, La Sénia Ramons Vítem suspès pel fort vent, Vilaseca 0, Cambrils Unió 0 i també pel vent suspès el partit entre Hospitalet i l'Ampolla. Segons informa la federació, el partit es jugarà dijous a les 8 de la tarda. Camarles, líder, 45 punts, Remolins Vítem segon amb un partit menys, 39, Pobla ara és tercer amb 37, Jesús i Maria quart també amb 37, Ullecona 36, Cambrils Unió 35, Vilaseca 34, La Sénia 33, també un partit pendent de recuperar, el Camp Joliu 31, Cubelles i Aldeana 29, Gandesa 26, Arbós 24, són a partir d'aquí compromesa, l'Ampolla que ha de recuperar el partit dijous, per tant en té un menys, l'Ampolla 21, Hospitalet 18, en la mateixa situació que l'Ampolla, Espanya, Canonja 16, Móra la Nova 15 i tanca la taula Catalunya amb 12. Anem a presentar els convidats, Javi Pino, president de la Unió Esportiva Aldeana. Javi, molt bona tarda. Bona tarda, Richard. Com estàs, Javi? Bé. Això és molt important. Bé. I José Bertomeu, director esportiu del Camarles. José Bertomeu, molt bona tarda. Bona tarda. Com està, José Bertomeu? Bé. Bé. Una mica recuperat, però una mica... Han passat una setmana molt convulsiva, però bueno, però de moment, doncs bé. Han passat moltes coses, no? Potser massa? Massa. Jo crec que se n'ha fet un gra massa de tot. I com te vaig dir, nosaltres des del Camarles lamentem tot el que va passar, però crec que després, a partir de que bueno, se fa un acte i tot, però, no crec que el Vilaseca com va presentar al·legacions, nosaltres ens vam obligats a presentar també les nostres al·legacions dins de les 48 hores. Això va ser dimecres o nit? Bueno, sí, el dimecres va sortir el que diu el comitè i, bueno, i nosaltres ens trobem que el Vilaseca havia presentat al·legacions, però a nosaltres no ens havia arribat res. Claro, jo el dijous de matí vaig haver de trucar a la federació i vaig dir, bueno, a veure què passa aquí, perquè ens diuen que presentéssim al·legacions, però de què? Perquè nosaltres no tenim res.
Llavors, doncs, bueno, vam trucar a Barcelona, Barcelona va dir que, bueno, que durant el matí que ens ho enviarien, perquè bueno, Tortosa també va trucar allà, i bueno, així ens presenten bueno, al·legacions, que, bueno, que el jugador, que el porter d'ells no fa res, quan a les imatges se veu com surt del banquillo i pega, a les imatges, que el nostre jugador, Guillem, es penteja en força excessiva, que, bueno, que és veritat, que el jugador nostre es penteja el jugador d'ells, excessiva o no excessiva, però es penteja, entra al drap, i, bueno, i a partir de llavors allò s'organitza, ja se munta tota la tangana i tot el que va passar, però ells sempre descarregant-se ells, llavors, descarregant-se i culpant que, bueno, que el jugador d'ells que li van pegar va tenir que anar al CAP, després van fer una denúncia, bueno, ara que si tal, que si l'ull, que lamentable tot, però bueno, però ahir vaig jugar 30 minuts, aquest xiquet. Miro a l'acte i veig que fan canvi entre ell, estic d'acord que li van pegar, que torno a repetir que és lamentable, que això no ha de passar mai, però, bueno, però suposo un cop a l'ull i jugues 30 minuts ahir, doncs bueno, dins del feo i del mal que va ser fer això, doncs el xiquet se troba bé i no és tan greu. Però aquí les queixes venen per si va ser un aficionat. Que... Bueno, és que l'àrbit fica a l'acte que va ser un aficionat. Jo a les imatges no veig un aficionat. No, que... es veu, no es veu. No, és que no es veu. Jo tinc els meus dubtes. Ja sempre he dit que jo tinc els meus dubtes si va ser en l'aglomeració, si va ser un jugador, si va ser un aficionat, perquè podria ser un aficionat perquè tot el tumulto va ser al costat mateix de la valla, apegat a la valla. La gent dins no va entrar perquè els únics que venia a veure dins eren los dos banquillos, a part dels dos equips, no? Los banquillos i els de la Junta del Vilaseca i de la Junta de Camarles intentant calmar, i crec que se va aconseguir la voluntat de tots i també te dic dels jugadors, perquè els jugadors en cap moment se van encerçar en pegar-se i tot això. Crec que, però bueno, llavors a partir d'aquí, pues bueno, s'ha començat a una sèrie d'intercanvis, de whatsapps, de no sé què, que, bueno, que crec que no calia, i gent que no van estar al camp, que opinaven, i jo pues, en alguns me vaig mossegar la llengua perquè crec que tenen molt que callar, perquè no estan limpios del tot, hi ha molta gent aquí, i han de callar, i, bueno, i si continuen burxant, pues, bueno, pues, potser al final també nosaltres hauríem de ficar alguna cosa perquè potser calliguin, no? Però, bueno, però a part d'aquí, pues, bueno, no passa... Espero que no passi més, espero que el comitè pues, dictamine ara este dimecres el que hagi de fer, però, bueno, però no emboliquessin més la troca. El xaval ahir va jugar, m'alegro que juguessa, perquè això vol dir que si una lesió o un cop a l'ull i ahir jugues, senyal que estàs bé, perquè si no seria temerari de fer jugar un jugador en un cop al cap que et diuen que està malament o un cop a l'ull, però quan ahir va jugar a mitja hora entenc que si xiquet pues, està bé i m'alegro. Per la meva part, el que vull aclarir al respecte és que si hi ha una denúncia, jo aquí no entro, si hi ha una denúncia, si s'ha fet, si es necessiten unes imatges determinades... Jo, enmig de tots aquests esdeveniments, ho comunico des d'aquí, perquè continuo rebent whatsapps per aquesta història, i el que comunico des d'aquí és que no penso contestar cap missatge, perquè jo també m'he assessorat i jo també sé el que estic fent. Per tant, no contestaré cap missatge, que no es molestigui ningú i sobretot que no cal que insistiu en missatges perquè no contestaré. I és la posició que he d'agafar també pues, en l'assessorament que disposo, perquè si m'han de picar dels Mossos d'Esquadra perquè he d'anar a declarar, m'han de citar i per les imatges, etc etc. Bueno, pues, quan hagi de passar el que hagi de passar, farem el que tinguéssim que fer i el que, òbviament, la justícia em reclama, però que no contestaré cap missatge, no continueu en aquesta direcció perquè no ho penso fer. Què és el que pot desencadenar-se? Perquè el dimecres suposo que el comitè tornarà a decidir. Home, jo suposo que ara nosaltres hem fet les nostres al·legacions i, bueno, i ara suposo que el comitè
pues decidirà de dir, pues bueno, lo que hagi de fer, no ho sé, pues suposo que lo Camarres tindrà una sanció, però, bueno, ignorem la sanció que serà, a veure, continuo dient que no va estar bé, però crec que se n'ha fet un gran massa, entens? Perquè, no sé, jo de jugador també vaig haver que sortir del camp de Vilaseca una mica, dos vegades escaldat, i no passava res. A veure, no passava res perquè, bueno, pues l'àrbit feia el que havia de fer, sorties, encara me'n recordo el pobre difunt Labòria, va sortint dos cops de caps als ulls, que té la marinera, m'entens? I bueno, pues, perquè a casa no va passar res, i bueno, nosaltres vam intentar arreglar-ho quan ells van tornar aquí. I no va passar res, i ja està, i les coses s'arreglaven, però jo crec que aquí, pues, sí, jugant en el Perelló, també em van pegar una pedrada, l'Obre Civil, Follon, bueno, no va passar res. Eren uns altres temps, Eren uns altres temps, ja ho saps, llavors, però bueno, però ara és lamentable el que va passar, però bueno, però xeic, ja està bé, vull dir, afortunadament el xaval està bé, pel que es veu, perquè si juga és perquè està bé, i ja està. I bueno, i espero que no passi que més, ni al nostre camp ni al camp d'un altre, no ho desitjo a ningú, perquè si llavors l'àrbit pues, fa l'altre i tal, però en acabat comencen a intervindre els exteriors i comencen a burxar i a fer denúncies fora del que és l'àmbit ja deportiu i tot, pues, tot això s'embolica i crec que no és agradable per a ningú, no? Vull dir, però, ja et dic, ens va tocar a nosaltres en aquest partit, que bueno, que ja et dic que en el president del Vilaseca i tot vam estar parlant, en Sundemà vam estar parlant, bueno, i vam quedar, pues, bueno, i com ell també em va dir, pues, bueno, són coses del joc que passen, pues, bueno, pues, sí, passen, bueno, i afortunadament, pues, ojalà que no passi més, i ja està, però crec que se n'ha fet massa. En tot cas, perdona, i tornant-nos a ensenyar en aquestes imatges, en cap moment es veu que cap aficionat entri al camp i agredís a un jugador del Vilaseca, no es veu en cap moment. No, tant, és que la gent està fora. Ho torno a traslladar per si no queda clar. No, el que passa que ja et dic, els jugadors i tots estan apegats a la valla i jo tampoc no descarto que potser un aficionat estant apegat a la valla doncs pugui soltar el braç, això no ho descarto, jo no ho vaig veure. Jo no ho vaig veure perquè quan vaig sortir a dins i això, la meva preocupació va ser decidida entrar dins el camp, separar els nostres, nois del Vilaseca, que parlaves, que tranquils, vull dir, i ja està, i ningú, que a vegades entres tu a separar, ja saps que, doncs igual un o altre, solta el rem i et pega sense preguntar res, i no, vull dir, és que se va intentar sempre calmar, en aquesta regla 3, el nostre segon entrenador, Cano, van muletes, en tot el tumulto i tal, lo van xafar, li van xafar el peu, el dit gros, i el vestidor ja, això. No sé si va ser ja dins el vestidor, però lo van xafar, doncs, bueno, doncs un accident va passar del tumulto d'allí separant i tal, doncs lo van xafar, van muletes i té el tendó fotut, doncs, bueno, doncs, i què ha de fer? Ha d'anar a fer una denúncia, que si el va xafar tal i no sé què, doncs, bueno, doncs lo van xafar, si no hagués estat allí no l'haguessin xafat, però, bueno, doncs, bueno, lo van xafar. Ja està, però no passa res, vull dir, són coses que passen, va passar, doncs, degut a tot el que va veure, doncs mira, ell també va rebre, però bueno, què hem de fer? Bé, esperem que pugui acabar-se este passa pàgina ja d'una vegada. Exacte, passem pàgina, a veure el dimecres que mos diran, i bueno, i ja està, i et dic, i afortunadament m'alegro molt que el xaval esta setmana jugués a mitja hora. Això demostra que el xaval està bé, m'entens? I no cal ja continuar més en la polèmica, que si tal, que si l'ull, que si tal. Quan el xaval va jugar és perquè està bé. Bé, doncs, Bertomeu, penso que la teva exposició està ben definida a partir d'aquí. I torno a repetir que per les imatges, sense descartar que poguessin passar coses i lamentant-les, perquè lamento jo també que puguin passar no només a Camarres, a qualsevol camp. En tot cas, la imatge ja puc assegurar jo que no aclareix que pugui passar el que realment es considera que va passar. Exacte, i espero que ara que jo he parlat, he dit algunes coses aquí, espero que esta nit no tornéssim a començar altra vegada en el nyic-nyic altra vegada i tornar a marejar la perdiu. Vull dir, que s'estiguin quietets i parem ja. Javi Pino, ja ho vam explicar la setmana passada. Es va convocar una assemblea de socis per comunicar que el president
president, ja ho vas dir que de forma definitiva no continuarà i per tant per convocar període de presentació de candidatures si és necessari. Correcte. Així estem. Sí, ara acaba la temporada i si Déu vol, algú es tira. L'assemblea va acudir amb un nombre de socis? Sí, estic content, la veritat. Sí, de les juntes millors que vam tindre. Vam tindre tota la sala plena, sí, diguem 35 o 40 potser, jo crec. Sí, molt content. Tu tens clar que sí, no continuaràs? Jo seguríssim. Són 8 anys? 6 i 2 amb el senyor Pedro. Els dos últims anys el senyor Pedro també vaig estar amb ell. Va acabar ell i després jo vam agafar nosaltres. Per tant, s'ha de trobar president. Sí. Perquè és probable que dels companys de Junta hi hagi interès o que puguin plantejar-se continuar, però falta el president. Sí, jo crec que algo trobaran, segur. Segur. Ara ja, bueno, no està anant tan bé com l'any passat o l'altre, però bueno, ja, les temporades, però també que és més vell que jo, ja ho sap. A vegades després de Gidal i Chales, pues quan, és el que deia l'altra setmana passada, em sembla que ho deia. Quan estàs a Chala, tu has de disfrutar. I quan estàs que has de patir, pues, enguany les coses no estan anant tot com esperàvem, però bueno, pues ara a remar i a sumar de tres partits seguits, si podem, per estar més tranquil·lets, perquè ara estem, no estem molt nerviosos, però estàs una mica neguitós, però bueno, jo crec que ho tirarem avant, estic convençut. Bé, han sigut uns anys molt positius, diria, molt per l'Aldeana. Sí, sí. Molt xulos, molt. En tots els àmbits, esportiva, sí, econòmicament, sí, socialment, sí, sí, a nivell d'instal·lacions. Sí, sí, no tinc cap, al contrari, tot. Llevat del que estem parlant ara d'enguany, que potser serà el pitjor no, però el que patixes i... Per tant, creus que no hi haurà futur incert a l'Aldea? Jo crec que no. Crec que no. Que passa que és el que parlem, bueno, el que vaig dir l'altre dia, costa molt trobar gent, i Bartomeu ho sabrà més que jo. Costa molt, la gent és tots els caps de setmana i tots els caps de setmana. Només pares, si pares el mes d'agost i agost encara són festes i fas el partit de festes, vull dir, com aquell que diu, no pares en tot l'any. I doncs costa, i has d'estar ben avingut en la parella, si tens parella, si tens família, si tens crios, se fa pesadet, la veritat. I president no vol ser-ho ningú. Això ja t'ho dic jo que no. Perquè després tens un munt d'històries també, has d'anar a l'Ajuntament, has d'anar als actes, has d'anar... que si tens que anar a federació, que si tens que... Sí, tothom... No és que jo sigui millor que ningú, però... El candidat no em va tocar, que vull dir... No volia ser ningú. Quan va sortir el senyor Pedro, sí que érem un munt de gent amb ganes de continuar, però... Però ja van dir... Jo no... I al final em va arribar a mi, doncs mira, ja t'ha tocat. Pues bueno... I uns quants anys que has estat. Ja, però per lo menos... En fin, ja cap, tampoc vull dir que el president sigui millor que ningú. Però pues, si no volia ser ningú i aquella gent tenien... És que el grup que està, bueno, que hem estat fins ara, vam començar amb moltes ganes i crec que això ha sigut un factor important perquè les coses haguin anat com han anat. I aquella gent tenien ganes de treballar, pues, bueno, pues, si ha de ser un inconvenient no triar-ho van perquè no tenim president, pues, ja m'hi ficaré jo, que no, al final cap. Pues, jo faré el que tingui que fer, aniré on tingui que anar quan me toqui i ja està. Però després pues, cadascú té la seva responsabilitat i el seu tema dins el club, vull dir que... Tampoc és que sigui algú tan... Ha d'haver una organització, una estructura, i en això crec que l'Aldeana ha anat avançant molt aquests últims anys, sí, i ara la disposa. Sí, sí. Farà falta si es troba el president i la gent pues, continua en el projecte amb un nou president al capdavant. En quant a la temporada actual, ja has comentat de que no està sent tan brillant com les anteriors, més bé al contrari, però el triomf d'ahir contra el Catalunya va ser vitalíssim. Era vital. Era. Partit marcat pel vent. Sí, uf, sí. I es va avançar el Catalunya quan el tenia a favor. Uf. I es complicava el partit per l'Aldeana, que no obstant va poder empatar i a la segona part va acabar remuntant 3 punts d'or. Jo crec. Perquè si ahir no arriba a guanyar l'Aldeana sí que se li hagués complicat i molt la situació. Sí. El que et dic ara, són estos 3 partits els hem de treure. Sí que l'Ull de Cona ve a casa, però bueno, l'Ull de Cona ja veus com està. Va com un tiro. Va com una moto. Però bueno, no, sincerament no, tampoc me fan temor.
Vull dir, no és que siguéssim menys que cap equip nosaltres. El que passa és que pues, si la pilota no entra, pues, no entra i no li veies més voltes. Vull dir, si el futbol és el gol. Si la pilota entra, 3 punts i poc a casa. I si no, pues, a vegades pues, no, mira, no falla. T'empaten i a l'últim minut i no sé què i se compliquen els punts. Ha hagut una alta, la de Rafa Llop, que va sorgir la possibilitat, una vegada va decidir no seguir el Tortosa a Ebre. I també una baixa, la de Sufian? Sí. Prendre la decisió i... Hi haurà relleu? Està... Bueno, de moment estem... Mira. Mirant de poder fer una incorporació per compensar. I si no, doncs... Està baixa de Sufian, que recordo que estava al Gandesa. Sí. I es va incorporar a l'Aldeana. I si no, doncs tirarem del juvenil. No. No estem gaire preocupats. Els juvenils se poden agafar? Sí. Agafarem. Si no hi ha cap més remei, és el que toca. En Javi Cid no va haver problemes de si... No, a veure, això són... No? Creus que està tot solucionat? Tot solucionat. Pues ja ve que deixa la presidència de l'Aldeana després de 6 anys més 2 que ja havia estat amb Pedro Uria formant la junta directiva. Per tant, cal valorar la feina que s'ha fet fins al moment i que es pugui aclarir en les properes setmanes. Tu creus que per Sant Joan se sabrà ja el nou president? Jo crec que sí. Abans i tot. Crec que sí. Jo crec que hi ha una sèrie de candidats que poden arribar... A dia d'avui no hi ha ningú, però... No, discussions no hi haurà, això també és veritat. No. Discussions no hi haurà, però que pot haver algú que, pot haver algú que estigui en més bona predisposició per agafar la Unió Esportiva Aldeana. Anem a pels reportatges. Començarem, imatges cedides pel Canal Blau, i començarem pel reportatge del partit de dissabte entre el Cubelles i el líder, el Camarles. Molt aviat s'avançaria el Camarles amb un gol de Ferran aprofitant una indecisió del porter local. Però la jugada va vindre per un penal, possible penal o més que possible penal de Rosales. Aquí ho tenim. No, però... Solar... Este? Aquí ho veiem l'acció repetida. El primer gol? Sí, sí. La jugada continua i d'aquí ve el 0-1. Jo em pensava... No. Jo creia que la jugada havia sigut d'un altre gol, no del primer. No, no, és... Però sí, jo a veure, jo veus els banquillos on estan, i bueno, jo sí que vaig veure que... Però és que l'àrbit estava molt a prop. I si nosaltres no vam dir res, doncs vam bufar perquè dic, vale, saps? Però l'àrbit estava molt a prop. No ho sé si el toca, eh? Bueno, no, tocar-lo no, però no toca, se li anticipa. Bueno, sí, però no el toca. Ara, l'àrbit estava molt a prop i va dir que no, que havia simulat i que no. El que passa que los del Cubelles li van dir, pues bueno, pues si simula, per què no li ensenyes groga? No sé, bueno, van tindre una... Però clar, nosaltres d'allà pues, no ho veiem. Jo crec que estem molt lluny. I, Rosales pica la cama, no hi ha contacte, cama, però no. Òbviament la cama està en la trajectòria del jugador del Cubelles. En tot cas, la jugada continua en la indecisió del porter local i Ferran que l'aprofita, sí, i un Camarles que la primera part va estar molt ben posat en el partit, Bertomeu. Nosaltres hasta el minut 70 vam estar, bueno, el treball va ser impressionant i el Camarles va estar de 10. Però bueno, però després a partir del minut 70, pues bueno, vam fer el penal i aquesta pilota la treuen de la ratlla també. Vull dir, és que nosaltres si a la segona part arriba als 10 minuts de la segona part estem 0-5, no passa res, però després, perquè la segona part en 0-3 que estem, hi ha dues jugades, una Ferran tot sol davant del porter i una altra jugada, que ostres tu, vull dir, eren dos gols cantats, però després a partir del minut 70 que fem el penal, mos expulsen a Cardona, allí mos ja el Cubelles, que és un bon equip, mos va començar a apretar, i bueno, apretar m'has dit que a veure, després mos expulsen un altre jugador, en una tontada, coses que passen que no han de passar, perquè és una falta a favor nostre, als vèrtices de l'àrea d'ells, i arriba el jugador nostre i es penteja el jugador d'ells. I clar, pues, aquell l'espenteja, cau, i l'àrbit pues, roja i ja està. Mentrestant, Bertomeu explica el que va succeir ja a la segona part. A la primera, quan el Camarles va estar molt ben posat, es produïa esta acció, molt bona acció per banda esquerra, assistència, i Quim Cardona que s'estrenava amb el 0-2. També és cert que hem vist anteriorment una ocasió del Cubelles, sí, un dels seus jugadors més ràpids, que va fer un tret
molt bon jugador. El número que juga l'extrem esquerre, però molt bon jugador, molt, ja et dic, molt bon jugador. I la jugada del 0-3, fantàstica. Quina pilota li posa Ferran a la velocitat adequada per Kader, que amaga amb quina qualitat, amb quina sang freda, amb quina calma Kader amaga i aconsegueix el 0-3. I l'assistència de Ferran, sensacional. Sí. I després Kader, que ha de tindre la sang freda per amagar, sí, driblar i aconseguir el 0-3. I al costat també tenia Cardona, vull dir si li hagués volgut tocar Cardona, però bueno. Era el 0-3 amb el que s'arribava al descans, Bertomeu. Molta superioritat, parlarem del Camarres, sobretot a la primera part. A la primera part, sí, vam ser molt superiors en ells, i ja et dic, però ja et dic, a partir del minut 70 ens vam complicar la vida a nosaltres, i ja et dic, ja, llavors el 80 crec que és la segona expulsió, i bueno, del 80 fins a 10 minuts que va allargar el partit, pues bueno, los, menys sort encara que va marcar a les acaballes, mira, aquí és la jugada que et dic jo, Ferran tan sol. A la contra, bé, amb espais, va tindre possibilitats el Camarres per sentenciar. És, ja et dic, però ja et dic, des del minut, ja et dic, el 80 és la segona expulsió. I després ja, doncs, bueno, els 10 minuts d'estos de 90, més els 10 que ens vam tindre, que vam jugar de més, doncs a sofrir. I està l'expulsió. Sí, penal i expulsió. I expulsió de Cardona. No s'acaba de veure bé per la imatge. Ja tenia una targeta. La repetició, no s'acaba de veure bé, tenia Cardona. Sí. Una targeta i aquí... Sí, però és que només calia aguantar. Sí, no, hi ha contacte, no. Hi ha contacte. I ell entra i bueno, se l'emporta. I... Un altre partit començava amb l'1-3 i el Camarles amb 10. Quedaven encara 20 minuts, més el descompte, que van ser pràcticament 10. Pues, quedava molt temps per davant. I llavors, Bertomeu, tot i haver tingut opcions per sentenciar... Bueno, calia patir. Sí, a veure, te dic que a partir, bueno, nosaltres si no haguessin, mira, aquí és, crec que és la falta, sí. I aquí ve l'expulsió. És que, veus, el número 20, anem allà, què fem aquí? Què fem aquí? Vull dir, una falta a favor, què és això? I clar, aquí et compliques la vida, pues, a base de bé, dos menys, davant d'un bon equip, un camp gran, en espais, pues, a complicar-te la vida, una falta a favor. Vull dir, és que bueno, hi ha coses que pues, no s'entenen, m'entens? I aquí ve el segon gol d'ells, encara quedava... Estàvem en descompte, però bueno, és igual, descompte pues, a sofrir. Llavors l'àrbit no pitava. Josué va parar una pilota, allò que es tira en terra, l'àrbit mateix i diu, no, 30 segons més. Bueno, és, vull dir, però bueno... A sofrir... Sí, i a sofrir amb el 2-3 i a sofrir, el descompte, dir... però victòria, Bertomeu, jo diria que molt important, eh? Primera per l'entitat del rival, un Cubelles que està en hores baixes, però un Cubelles que és un molt bon equip, sí, i molt. Ara està en dinàmica molt negativa, molt, però és un, sí. És un molt, molt bon equip, em sembla que són 5 jornades ara les que porta sense puntuar. Victòria molt important per al Camarres per molts motius, eh? Home, i tant, vens d'un partit que perds a casa... Vull dir que no et va sortir res, partits d'estos que no et surt res, a la mitja part ja portàvem 3 canvis, bueno, i llavors vas al camp d'un rival que teòricament era el favorito per a pujar de categoria, teòricament, i, bueno, i que ara estan hores baixes i nosaltres sabíem que també si nosaltres els podíem aguantar i podíem marcar davant, doncs ells se ficarien nerviosos perquè porten una dinàmica dolenta, i així va ser. Vull dir, importantíssima perquè tornes a sumar de 3, de fora, els que es seguixen detrás, no, molts no van sumar, i bueno, i continues allí, sí que ara pues, esta setmana que ve, i a part ja diguéssim de les baixes que teníem de la setmana passada, pues, mos se va fer gira de comes, que es va fer mal a l'entreno, i bueno, i segurament que encara esta setmana no es tira, potser recuperem Arnau, però perdem a Johan, els altres dos expulsats, però bueno, estem allà dalt, no passa res, a veure, el dolent seria que estiguessis allà baix enclavat i comences a tindre baixes, llavors sí que t'has de preocupar, però ara, doncs, bueno, si esta setmana potser no podem comptar amb ells, doncs esperarem comptar la setmana que ve. La llàstima és que Cardona havia complit la quinta targeta, esta setmana li tocava descansar i ara doncs, li tocarà descansar i damunt continuaran 4, entens? Igual que Pau Bertomeu, expulsió, roja... ara d'això, i continuaran 4. Vull dir, per acabar de complir cicle.
És a dir, que el problema és este, però el problema en guany, pues nosaltres, entre cometes, problema, pues, bueno, estem allà dalt, canvia molt. Canvia molt d'estar a la zona que estàs, pues, dels problemes estos que tens. Però ja et dic, la victòria va ser importantíssima anímicament, per tot, entens? Anem al moment Hyundai del programa. Arnau, anem a recordar un dels patrocinadors de Minut 91. Bertomeu, ja ho saps, que sí, has d'anar a visitar. No, ja vam fitxar, nosaltres ja el vam fitxar al fill per veure si podíem fer com aquests equips de primera, tots en Hyundai, però mos vam anar a la Lee aquesta i mos van quedar tots. Ah, és correcte. Nosaltres ho vam fer per això, per a veure si el senyor Belló mos podia provir de cotxes, però al marxar son fill, doncs vam quedar a peu altra vegada. Bueno, hauràs de tornar a provar-ho. Bueno, moment Hyundai de Minut 91. Noah, anem! Nou Hyundai Kona, millor cotxe de l'any 2024. Hyundai, l'única marca amb 5 tecnologies elèctriques. A Tortosa, Abelló Autotech. Concessionari oficial Hyundai per les Terres de l'Ebre. El mooment Hyundai del programa, i ja saludem a Juanjo Serrano, tècnic de l'Ulldecona, equip que és cinquè, equip que acumula 5 victòries consecutives, un equip que està en ratxa, un equip que cal destacar la temporada que està fent. I Juanjo Serrano, bona tarda. Bona tarda, Miquel. Juanjo Serrano, míster de l'Ulldecona. Juanjo, realment, quin temporadona està fent l'Ulldecona? Preveies una situació així a l'altura del campionat que estem? Realment, Miquel, no, però bé, en principi la temporada no va començar com volíem i bé, poquet a poquet pues, hem començat a guanyar partits, hem entrat en bona dinàmica, la veritat que molts de jugadors estan en un bon moment de forma i bueno, això ens està permetent sumar moltes victòries seguides. Està permetent pues, bueno, allunyar-nos de la part baixa i apropar-nos cada vegada més a la part alta de la classificació. És així, i ahir un partit en tot cas molt complicat de disputar pel vent, que no només va ser una adversitat per a l'Ulldecona, sinó que també ho va ser per al Jesús i Maria. Sí, feia vent. Potser al final no em va fer tant com molts pensàvem, perquè quan vam arribar al camp de l'Aube no feia vent, però després a l'escalfament se va animar i durant el partit, pues, bueno, la sensació, no, perquè estàs també molt pendent del partit, però bueno, la sensació és que havia moments de que feia bastant de vent i havia moments pues, que no em feia tant. Potser a l'inici del partit i de cara al final del partit me va fer bastant i pues, bé, en aquest cas que de cara al final del partit pues, quan nosaltres ja anàvem en el resultat a favor i el Jesús i Maria pues, ja se va abocar més a l'atac, podria ser, i penso que així és que el vent pues, també lo va perjudicar més al Jesús i Maria que no a nosaltres, que anàvem per davant al marcador. Anem ja a veure el resum del partit, un partit que en el que l'Ulldecona s'avançaria ja poc abans del descans amb un gol d'Adri, molt bona definició la del jugador de l'Ulldecona que es va incorporar, que no perdona cada jornada, un molt bon gol, un Ulldecona que va jugar amb equipació de respecte per coincidència de colors, veiem les banderes, pues el símptoma de la tarda ventosa que van viure el cap de setmana, però sobretot ahir diumenge. Juanjo, ja comentaves ahir que el plantejament amb els tres centrals probablement va poder sorprendre. Penso que sí. Penso que bueno, si normalment jugues en quatre defenses, independentment del sistema, si passes de jugar en dos centrals a jugar-ne en tres i dos jugadors, bueno, dos laterals, que ara se li diu, bueno, si jugues en tres centrals, pues, carrileros, jo crec que sí, de tant en tant, si ho fas, pues penso que pot sorprendre el rival. A Gandesa recordo que també van fer-ho i també tot i perdre pues van fer un partit molt, molt correcte, molt complet i que crec que ens mereixem alguna cosa més també al camp del Gandesa.
I bé, ahí el motiu principal pues, perquè el Josep Maria pues, té a dos delanters molt, molt alts, molt forts, i van pensar de que si un dels centrals s'ocupava el de Gallego o de Robert, que al final va sortir Robert, i els altres dos estaven una miqueta més fent cobertura, pues, bueno, jo crec que això mos podia facilitar la faena. I després pues, bueno, també és un camp que, tot i que el Josep Maria pues, també intentava també fer atacs més combinatius, pues, també és un camp en el que hi ha moltes entrades, i bé, nosaltres en aquest cas pues, els tres centres que tenim, si estan els tres dins del camp, pues, bueno, defensem també molt bé l'àrea, i jo crec que els tres, tant Efren com Marco Meri, pues, van fer un partit també molt, molt complet, a l'igual que tot l'equip. Juanjo, jo veig a un Ullecona molt aplicat, amb molt d'ordre defensiu, i que té la idea molt clara de quan roba i té disposició de desplegar-se, busca la velocitat dels seus jugadors ofensius, creant espais d'esta manera. Sí, a veure, en altres, els últims partits, sobretot fora de casa, estem una miqueta en un bloc mig baix, i sabem també que tenim jugadors de qualitat, de mig camp cap endavant, i davant pues, bueno, tenim sobretot en Gervinho i en Adrià, i Vial, que sol sortir a les segones parts, pues, tenim també velocitat. Llavors, pues, bé, sobretot fora de casa, esperem això, una miqueta més replegadets, treballant bé en defensa, i poquet a poquet pues, anar agafant protagonisme en atac. I bé, jo crec que el partit de Luis de Cona ahir al camp de Josep Maria va ser, podríem dir que és molt similar al partit que vam fer al camp del Cubelles, i que bueno, també en un partit com l'altre pues, el resultat va ser favorable, anant diguéssim a nivell ofensiu anant de menys a més. Pues bé, quan robes pilota en Gervinho per un costat, i ahir per exemple pues, bueno, al tenir tres centrals pues, los carrilers diguéssim pues, també te permetia que se poguessin anar a l'atac en bastanta llibertat. I llavors quan vam aconseguir pues, robar la pilota i no embolicava els dos centrals, que no embolicava. Tenim algun problema tècnic amb la trucada amb Juanjo Serrano. Intentarem recuperar d'immediat la conversa amb el míster. Ja hem vist el gol de l'Adri, i ara una de les intervencions del porter de Mati, bé, molt, molt, molt espectaculars, que hagués pogut canviar la dinàmica del partit en aquell moment, del 0-1 s'hagués pogut passar l'1-0 amb dues intervencions molt bones. Juanjo, que hem tingut un problema tècnic amb la trucada, estaves parlant de l'Ullecona, que sobretot buscant també la velocitat dels seus jugadors ofensius, pues crea així les seues possibilitats. Mentre estaves comentant això, hem vist la intervenció del porter de Mati, que va estar providencial també, cal destacar-ho. Sí, Matías està en un moment també molt, molt dolç. Els últims tres partits ha mantingut la porteria zero, i ahir va fer parades de molt de mèrit. Potser no moltes, però n'hi van haver tres o quatre, sobretot les que dius tu, no? Després del 0-1, fa dos aturades molt bones, que si el Josep Maria aconseguís l'empat, doncs, si anem al descans en 1-1, doncs, el partit a la segona part hagués pogut ser diferent. I després també pues, cap al final del partit, que també suposo que es veurà ara a les imatges, tot i que el resultat ja estava ja molt favorable a l'Ullecona, pues, també una pilota que anava, un tiro crec que és d'Adrián, una pilota que anava a l'esquadra mateixa, però pues, a l'últim moment en la llema dels dits aconseguís traure la pilota i fer una parada espectacular i aconseguir una porteria zero, pues, que també té molt de mèrit, un campió del Josep Maria. I atenció a la jugada, la pilota Gervinho, que està com un coet, i ell acaba resolent el 0-2, era el minut 9 de la segona meitat. Per mi el Jesús i Maria va estar ahí espès, un equip que no va tindre la soltura d'altres jornades, no sé si a conseqüència de la tarda que feia amb el vent, això ja he dit abans que perjudicava als dos equips. Penso jo també que va ser mèrit de l'Ullecona, que va anar una marxa més que el Jesús i Maria en molts moments, i a partir del 0-2 l'equip que se'l veu, a les imatges es veu, Bertomeu, un Ullecona crescut, un Ullecona molt segur de les seues possibilitats. Sí, a veure, veig que, a veure, ells
el partit. Bueno, estan jugant molt bé, i a part te diré també que el surt tot, eh? És que en ell no sortia tot i el Jesús Maria no sortia res, perquè el primer gol, els dos centrals del Jesús Maria s'emboliquen i li deixen la pilota a Adrià. El tercer gol, el porter de Jesús Maria, que és molt bo, és que fica el peu i li passa per baix mateix del peu. Vull dir, el Jesús Maria crec que va tindre una tarda d'estes que tu no et surt res, i a l'altre no és perquè no s'ho mereixi, perquè se ho guanya, però a l'altre li surt tot bastant. Bé, sí, he comentat que el Jesús Maria està bastant més espès i probablement és d'aquells dies que dius estàs jugant tota la tarda i no marques, no? Però a l'Ullegona se'l veu molt crescut, amb un ritme molt alt de joc, penso que es podria considerar així. Amb el 0-2 Juanjo ja el partit bastant encarrilat, però l'equip no va fer cap concessió. Perquè ho havíem parlat a l'inici del partit, el camp del Jesús Maria, i doncs, bueno, per les dimensions i per l'ímpetu que té el Jesús Maria al seu camp, doncs penso, una mica el que nosaltres pensàvem era de que te pots posar 0-2 i queda mitja hora i el Jesús Maria és capaç d'empatar-te i de remuntar-te el partit. Per contra també pensàvem que si el Jesús Maria s'hagués posat per davant el marcador en un 1-0, 2-0, doncs també és un camp que el rival també sol tenir bastantes ocasions, ja sigui pel motiu que sigui, de la pilota aturada, doncs perquè a vegades també els agafes al contraatac, i era també de dir, doncs, bueno, si s'avancen ells al marcador en un 1-2-0 i queden 20-25 minuts, no perguéssim els papers i continuem en la mateixa idea, perquè igualment que ells se poden remuntar a un partit com el d'ahir, doncs tu també els pots remuntar. Quan és una miqueta per això en el 0-2 vam continuar, doncs bé, en la mateixa serietat, en la mateixa concentració i mirant de fer un tercer gol que a vegades sí que ja mos dones molta més tranquil·litat, però és un camp, bueno, ja qualsevol camp i qualsevol equip d'esta categoria t'avances en dos gols d'avantatge i si queden 20-25 minuts no pots donar en cap moment el partit per guanyat perquè el moment que te relaxes se te pot complicar. Estem veient repetida la intervenció de Matic, que abans hem comentat amb el 0-3, el tret és del local Adrián, quina canonada i quina mà canviada. La pilota sí que és lògic que cal dir que va al poste també, però la parada és de Mati, molt, molt bona intervenció. També comentar, hem vist una acció sobre Gallego que per mi és falta, és fora de l'àrea, però és falta, penso que és una acció que s'hagués pogut xiular. Hi ha una entrada de Luisito que és de vermella, l'altre dia a Vite em vaig dir que era blava, però és que en aquesta ocasió considero que és de vermella, ja havent entrat a la segona part amb el 0-2 i el 0-3 l'hem vist, gol d'Eric, una falta que s'enverina amb el vent i la pilota en lloc d'obrir-se es va tancant i acaba suposant el 0-3 victòria de l'Ulldecona, que trenca la imbatibilitat. El Jesús i Maria no perdia casa des de novembre de l'any 21. És ben cert que la temporada passada va perdre dos partits a casa el Jesús i Maria, però van ser en playoff, no en la competició de Lliga. Bé, Juanjo, diumenge hi haurà derbi, partit especial per molts motius. Has estat a la Sénia, has estat a la Sénia com a entrenador, com a jugador. Ara estàs a l'Ulldecona en un molt bon moment. La Sénia també ho està en un bon moment. És un dels millors equips, si no el millor com a visitant. No va jugar este cap de setmana, però un partit amb molts al·licients per molts motius, Juanjo. Sí, la setmana que ve doncs tenim el derbi que ara s'ha posat de moda, dit el derbi del Pantano, i ves que per la situació dels dos equips doncs, serà un partit complicat. Espero que sigui també un partit bonic de vore, que les grades estiguen plenes de gent d'Ulldecona, de gent de la Sénia, i bé, que guanyi el que més ho mereix, que jo crec que són partits, és un partit obert en el que pot passar de tot. Quan vam anar al camp d'ells vam empatar 0-0, va ser un partit igualat, però recordo que al final nosaltres vam tenir una ocasió claríssima que ens haguéssim pogut endur la victòria, però bé, vam empatar i la setmana que ve doncs bé, a veure què pot més. La veritat que nosaltres en la ratxa que portem sabem que tard o prompt se trencarà. Si ha de ser este diumenge, este diumenge, si ha de ser el dia de la Pobla, el dia de la Pobla, però l'objectiu que tenim és mantenir-la el màxim possible, a veure si quan arribi ara a final de mes, Setmana Santa, podem dir que l'Ulldecona quasi assegura la categoria. Bé, Juanjo, ja sé que
em diràs que l'objectiu és la permanència, o ja, de fet ho acabes de comentar, però pots somiar l'Ull de Cona amb la línia que porta i fer miracles com acabes fent? Bé, a veure, nosaltres l'objectiu a l'inici de temporada era el que diem, el que suposo que tots els equips, mirar de no patir, i a partir d'ahí, pues, contra, a més amunt, poguéssim quedar millor. Con el objectiu a pretemporada, pues bueno, marques un objectiu que intentes que se realista, i bueno, la plantilla que teníem, tot i que els inicis van ser complicats, pues mira, de quedar entre los 5 o 6 primers. Ara en estos moments, pues bueno, ha costat molt estar on estem, però bé, no mos podem relajar, perquè igual que ara estem aquí, ara que perdes dos partits seguits, ja te'n tornes a anar a mitjan taula i ja tornes a estar aquella dos als de detrás que se t'apropen. Nosaltres és ara és intentar allargar esta ratxa, i contra més l'allarguem sem millor, però bé, i després jo ho veig complicat ara en aquest moment. El que realment me fa patir, pues, bueno, que tenim dos tres lesionats, dos tres jugadors que estan en quatre targetes, i bé, per desgràcia, al no tenir equip juvenil, pues hem que tirar de cadets, i és una mica ara el que me fa una mica de respecte, ¿vale? Sí que és cert que el tema lesions, tot i tenir-ne alguna, en general mos estan respectant, però bé, toquem fusta, i jo crec que si les lesions mos respecten i el tema sancions, pues, més o menys continua com ara, que tothom, tots els equips tenim sancions en alguns jugadors que estan a punt de tenir la quinta groga, jo crec que si tot això mos respecta, pues, podem aspirar, pues, bé, a mantenir-nos on estem. Si tinguéssim alguna mala ratxa de lesions o sancions d'això, pues, el que tenia, el tenir que tirar de gent molt jove, però això sí que mos podria, diguéssim, trencar la ratxa de resultats o entrar en una dinàmica negativa. Però bé, el futur dirà. D'acord, Juanjo, ja per acabar, Joaquín Selma diu, en ocasions diu que ets un tècnic miracle. Tu com ho veus? Bé, el que vos vaig comentar, a veure, crec que tots estarem d'acord que els entrenadors són, si tens bons jugadors, una bona plantilla, a veure, nosaltres la nostra feina és secundària, doncs, bueno, és preparar els entrenos, que vinguin en ganes, que vinguin a... los entrenos los agradi, no? Tot i que a vegades per los entrenos no surten com voldries, però bé, jo considero que tot i tenir una plantilla molt jove, tinc molts de jugadors de qualitat, molts de jugadors en futur, i bé, estic convençut que l'Ull de Cona té molts de jugadors que molts equips de la comarca voldrien tenir. D'acord. No em considero un entrenador miracle, el primer, el principal és tenir bons jugadors. Si em permets, Michel, abans de despedir-me, volia disculpar-me, Michel. Sí, digues. Volia disculpar-me perquè ahir al cap vora a les 9 vaig enviar, recordo que vaig enviar una imatge al grup de Tercera Catalana. Era una imatge que era per al grup de la plantilla del primer equip de Ull de Cona, però bé, em vaig despistar, ho vaig posar-ho al grup de Tercera Catalana, i per desgràcia em vaig donar compte al cap de dues o tres hores, que va ser quan vaig eliminar el missatge. Bueno. Ho dic perquè és un missatge que no tenia ni cap... Allí no tenia ni cap ni peu, ni pues bé. Bueno, però tampoc era... Tampoc... I això, i potser algú se pogués sentir una miqueta mal o enfadar-se, vull dir... Disculpa'm, perquè va ser, doncs, bueno, un despiste, i quan me vaig donar compte que va saltar de 3 hores, doncs ho vaig traure. Bueno, no passa res, que vaig veure el missatge i no, tampoc no tenia més importància. Ja, però no, a veure, no tenia per què colar. No corresponia. Bueno, és el que tenen els WhatsApps i els grups de WhatsApp, que cal estar molt pendent de no envies i aquí envies, però torno a repetir, i jo vaig veure que no tenia més importància. En qualsevol cas, traslladat el teu comentari i la teua disculpa traslladada des d'aquí. Juanjo, es veiem el diumenge. D'acord, gràcies. Fins la propera. Vinga. Acomiadem a Juanjo Serrano, el míster de l'Ull de Cona. I ara escoltarem a Lluís Fornés, el míster del Jesús Maria, les declaracions que feien acabar el partit al company canareu Quique, que era el... Lluís admetia que no havia estat una bona tarda, independentment del vent, no havia estat una bona tarda del seu equip. Pues bueno, primer que tot, felicitar l'Ull de Cona
per aquesta victòria, que per a ells també és important. S'aproximen també a les posicions capdavanteres de la classificació. I bueno, a nosaltres ens ha costat molt entrar al partit. No feia, feia un dia molt, molt, molt espès, de molt de vent. Però bueno, no és excusa. Nosaltres no hem fet el que teníem que fer per emportar-nos el partit. L'Ulldecona ha sabut aprofitar les seves ocasions. I bueno, pues, al cap de molt de temps ja ha vingut la derrota a casa. I la veritat és que espero que això ens faci anar cap avant, aprenguéssim dels errors i ara ja a descansar i a pensar en el pròxim partit de Lliga. Sabíem que l'Ulldecona estava en dinàmica molt positiva, que nosaltres també veníem d'un partit molt bo al camp del Remolins Vitem, però no d'això teníem que viure. Cada partit és una batalla diferent i sabíem que si no estàvem preparats i concentrats, l'Ulldecona ens ho ficaria molt difícil. I la veritat és, doncs, el resultat salta a la vista. El que deia Lluís Fornés en acabar el partit, una jornada amb suspensions que ja hem comentat, a l'Aldea es va jugar, però se podia haver plantejat la suspensió també. Jo ho crec. El temps no acompanyava. La Sènia es va suspendre el partit contra el Remonis Vítem. Tenim imatges dels prolegòmens quan es va acabar decidint la suspensió. Arnau, sembla que hi ha dos... Això són dues fotografies on es veu els àrbitres, jugadors d'un equip i de l'altre, que estan conversant sobre el terreny de joc. Fins i tot sembla que tenim un vídeo que es pot comprovar, pues, l'huracà que hi havia ahir a la Sènia, entre altres indrets del nostre territori, i que impossibilitava poder jugar un partit. I és que, perdoneu, potser estem habituats i quan fa tant de vent se juguen els partits igualment, però és complicat. Ben, és complicat. A part, has de saber jugar. També tots els jugadors no saben jugar amb vent. I un equip. El que passa és que jo em recordo a la meva època, vull dir, que quasi sempre jugàvem, però érem tots uns jugadors que eren ja de casa, que sabíem en vent com havíem de jugar. I el 90% dels partits els traiem, però estàvem habituats. Ara nosaltres avui els jugadors que tenim potser no estan tan habituats. Llavors se'n suspenien pocs per vent. I de l'època que jo vaig fer el llibre abans, t'he dit que per vent no n'hi ha cap de suspès. Llavors se suspenien per l'aigua, perquè era el camp de terra. Sí que el camp estava protegit per oliveres, que a mi, però per vent no he trobat mai cap de partit suspès per vent. Mai. I també em feia abans. No? Però ara, tal com està el camp de Camarles, doncs, bueno, és complicat. No té cap recer, fa més vent allà al camp que dins el poble, és complicat i has de saber-hi jugar. En vent has de saber jugar. El filial se va suspendre. Sí, perquè va començar a augmentar, la mella també ja no parava de picar, com està això, com està, i al final, bueno, vam estar allà dalt, que per la tarda va augmentar, que va augmentar molt, i tal com està el camp del Camarles, després vam decidir suspendre-ho. Es va decidir suspendre el partit, també es va suspendre, com ja hem comentat, l'Hospitalet Ampolla. Segons indica o informa la Federació Catalana al seu portal, és un partit fixat per dijous vinent a les 8 de la tarda. I dels altres partits que sí que es van disputar, ja hem comentat, l'Aldeana va remuntar contra Catalònia, el Catalònia es va avançar, la primera part tenia el vent a favor i Rubén va aconseguir el 0-1. Pau Meca, abans del descans, va empatar un molt bon gol, sí. I a més molt important. Sí, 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 era clau. Marcar abans de la primera part era clau. Segona part, i vam tindre un bon, hem pogut. Clar, segona part amb el vent a... Si entra la pilota ara... A favor, qui va estar tancat va ser el Catalònia, qui no podia sortir del mig del camp seu. Però el gol d'Edgar no arriba a estar al 70, o sigui que li va costar a l'Aldea. No, però és el que et dic, anem a tindre, però no entra. No entra i no entra. És complicat també jugar a favor de vent, eh? Has de saber jugar a favor de vent. És més fàcil jugar en contra, sempre quan no em faci molt, però és més fàcil jugar en contra que no jugar a favor. A favor has de saber jugar, perquè si jugues la pilota vertical no n'agarraràs ninguna. Has de saber jugar curt i en horitzontal, si no, ho tens clar. El Móra va perdre el camp de la Pobla. Molt bona versió, molt bona imatge, control del joc i domini en molts moments del partit, però va faltar culminar, poder generar més ocasions. Un Móra la Nova que realment seria per estudiar el que passa aquesta temporada. Novament 10 baixes
és molt complicat, però és que el que vaig dir la setmana passada ja no és només complicat competir a qualsevol categoria, sinó com pots fer un equip competitiu si tens tantes baixes cada setmana. És lògic que els jugadors no puguen arribar... És que, claro, tantes baixes, és per fer-te un mirar i què és el que passa, no? Sí, perquè és que... Entenc que hi ha baixes per motius diferents, però no, claro, principalment per lesió. Sí, sí. Però a vegades no sé, la segona classe de lesió que sigues ja... Estàs parlant de Fred, de Marc Bernet, Jaume Guiu, Edgar, Nelson, Cano, Edu, Nil, és que estàs parlant de jugadors, de la majoria que els he nombrat són jugadors titulars al Molanova i a qualsevol equip de segona catalana. Un equip. Clar, és una dificultat molt gran la que s'està trobant l'equip moranovenc, que no pot reaccionar i que segueix en zona... de descens directe. En canvi, que se n'ha sortit de la zona de descens directe és el Gandesa, que va assolir un triomf molt meritori dissabte al camp de l'Espanya Canonja. 0-2 va ser el resultat. La notícia del dia va ser que Gumiel va decidir tornar amb l'equip. Gumiel havia pres la decisió de no seguir. Una vegada es va produir la destitució del tècnic Ivan Romeu. Finalment, jugadors, companys que van parlar-ne amb Gumiel i el van convèncer per a que tornés, i ho va fer-ho i va aconseguir el 0-1 molt aviat, transformant un penal. El Gandesa, que va estar ben posat, que està ara crescut amb 3 victòries consecutives i ja les acaballes del duel sentenciava Saumell amb un molt bon gol. Era el 0-2 definitiu. 3 victòries consecutives i l'equip d'estar a la part baixa de la taula classificatòria, d'estar en zona de descens, a fer un salt de qualitat. Tenim, Arnau, imatges dels gols del Gandesa. Aquí veiem el penal que transforma Gumiel. Penal molt característic per Gumiel, buscant pel centre. Era el 0-1 molt aviat. S'avançava el Gandesa al minut 12 amb el gol de Gumiel. Un Gandesa que també presentava baixes, diversos jugadors del filial a la banqueta, entre les baixes Nyonyo, recentment fitxat. Com hem dit, avançaves Gumiel al Gandesa i ara la recta final del partit. Aquí veiem la jugada, pilota enrere, canvi d'orientació fantàstic, al peu, el control orientat de Saumell, extraordinari, perquè a més fa un control que li permet fer un canvi de ritme i sorprendre el defensa rival. Era el 0-2 i les celebracions per part dels gandesans d'una victòria que dona molt d'aire a l'equip. Tercera ja consecutiva. Bueno, i aquesta ha estat l'anàlisi de la tercera federació. Hem parlat de la victòria de la Rapitenca, de la seva golejada davant el Sant Cristóbal. Hem vist també els gols del Tortosa Ebre al camp de la Gornal i també el gol de l'Ascó en la seva visita a Sant Feliu de Llobregat, al camp del Sant Feliuenc, i la segona part on hem parlat de l'actualitat de la segona catalana. Bertomeu, esperes novetats per al dimecres? Home, claro, algo de haure, a veure. El que passa que, bueno, espero, pues, en recel, no? Perquè, pues, bueno, suposo que nosaltres tindrem un càstig, no? És normal que tinguéssim un càstig, però, bueno, espero que tinguéssim un càstig, que també, a veure, no sé, ja veurem, que no sé si venen nosaltres tampoc, perquè tampoc no és que hi hagi tan hagi sigut tan greu, no? Lo més greu que trobo és això de la punyada del jugador, entens? Això, el que va haure, això sol passar, desafortunadament, algunes vegades durant l'any, aquestes aglomeracions, una mica... Però, bueno, però el que trobo més greu és això, el cop que li van pegar el xaval aquell. Sí, va passar així, sí, realment més, és per lamentar-ho com hi hem fet. És lamentar, però bueno, però ja està, pues, ha passat, no es pot fer res, i bueno, i esperar que no passi més i que ho talléssim aquí, no? Això és el que cal desitjar. Javi, endavant, encara que eren uns mesos, el president. El 30 de juny. El 30 de juny, per tant, uns mesos per davant. Però has viscut moments molt dolços, eh? Ho hem parlat tant deportivament com socialment, com a nivell d'instal·lacions. En la teua presidència s'han viscut moments molt importants, i un aldeana inclús lluitant per l'ascens a la primera catalana. Heu fet una bona gestió per a poder fer els fitxatges que heu arribat a fer aquestes últimes temporades. Sí, i tant. Vam estar, crec que 80 minuts. Vam ser equip de primera catalana. La que va marcar el que juga gallego, crec que va ser Nomorell, al camp del Tortosa.
Sí, va marcar... Al minut 85, crec. Vam estar un ratet a la primera catalana. Sí, en equip de primera catalana. Sí, sí. No sé si no hagués estat un disgust, Sí, jo crec que sí. jo crec que sí. Però bueno... Bueno, però és el que parlem. Podés disfrutar-ho, per què no? Quan estàs al ball, balles. Però si estàs dalt sempre ets a la mà, si estàs baix. És tot molt més divertit. Javi Pino, n'hem parlat de l'assemblea de socis. Nombrosa presència de socis a l'assemblea de la Unió Esportiva Aldeana, on el president ja va anunciar que no continua, i la Junta Directiva també va anunciar-ho, però és molt probable que des de la Junta Directiva quede gent per a treballar per l'Aldeana. Falta trobar el president. Poc a poc, a mesura que passen les setmanes, anirem informant de qui pot ser el president de la Unió Esportiva Aldeana. Tu, Bertomeu, saps alguna cosa? No, jo el que m'he de preocupar és del Camarres. Jo quan sento dir, per exemple, com ara gent, com ara ell, com Javi, dir, jo plego i tal, però hi ha gent que està interessada, ostres, tu, això em fa a mi enveja sana, no? Perquè hi ha gent que es preocupa pel club, no? L'interessant és que hi hagi un grup, que si són 8, si són 10, si són 12, ostres, tu, d'aquí n'estos ja traurem algú que les plantejarem i que es fiqui aquí davant, no? Però, perquè avui en dia, el problema dels equips, jo crec que més aviat de muntar l'equip i tal, són les juntes directives. Són les juntes perquè ningú... Tothom s'aparta, tinc faena, tinc no sé què... I jo, com no he tingut mai en la vida faena, estic embolicat aquí i ja està. Vull dir, m'he divertit això així. Però a l'Aldea és un privilegi que continuarà gent treballant per l'Aldea. Sí, és això el bonic, i nosaltres l'any que ve el centenari, ostres, i vale, sí, la Junta, acabarà, continuarem, però quan s'acabarà el centenari, ja hi ha molta gent que han dit s'ha acabat, i ostres, i ara hi ha una Junta que es preocupa del centenari, a banda del club, gent jove i tot, i jo crec que tota aquesta gent, i a part algú que es pugui enrolar, s'han de fer una mica de càrrec, perquè és que si no, no pot ser. És que això cansa molt el que ell diu, i jo ho puc ratificar, jo no ho sé, aleshores, no ho sé. Si et feia una llista, en una llibreta no en tinc prou, vull dir, de tots els càrrecs i tot el que faig, i ostres, i ara estic jubilat, però també vull, avui mateix he sigut un dia maratoniano, no? Ja ho saps? Sí, ho sé. I té, claro, xai, ostres, la gent ho han de veure, sí, molt bé, és que ho feu de puta mare, que està molt bé, però, home, enganxa't una miqueta i ajuda molt a part. Però això costa. És complicat, és complicat. I més si hi ha algú que ho soluciona, per tant, no cal que aparegui ningú. I no ha sigut contundent. Plego i ja no continuo. Per tant, ara quan la gent de l'Aldea té ganes de continuar, que està a la Junta Directiva, doncs ha de buscar un president per a trobar el relleu sí o sí i que pugui haver continuïtat. Javi Pino ha dit que no hi haurà incertesa i que segurament hi haurà president en pocs mesos. Sí, de vol. Molt bé, Javi, doncs moltíssimes gràcies per haver-nos visitat. Gràcies a tu. I fins la propera. Sí, de vol. També, Bertomeu, gràcies i fins la pròxima. Molt bé, vinga, gràcies a tu. I aquí acabem el programa d'avui. Demà tornarem amb més informació de la tercera, de la quarta, grans gols, jugades polèmiques, tot això ho analitzarem aquí a Minut 91. Gràcies per l'atenció dispensada, bona nit i hasta demà.